Falten poc més de 2 hores i mitja per dia 10 a l'hivern. A les 6 i 32 minuts de l'hora baixa comença la primavera i ho farà a la línia dels darrers mesos, és a dir, amb pluges. De fet, els darrers 3 anys els hiverns de Mallorca han estat especialment humits, freds i generosos pel que fa a nevades. A la primavera, en canvi, no s'esperen fenòmens fora de l'habitual. Dia 13 de desembre va començar a ploure i pràcticament no aturar fins aquesta setmana. A Lluc s'hi han registrat 925 litres en 3 mesos. A Sa Pobla han arribat els 371. El continent europeu viu una situació d'anomalia climàtica i a les illes aquest fet s'ha traduït en pluges, temperatures baixes i nevades a cotes poc habituals. De fet, dia 9 de gener la neu va quedar a les portes de Palma. Aquestes són imatges de Naburguesa. A la zona de Puigpunyent i Galilea, la fotografia era així de blanca. Tanmateix, la nevada més espectacular d'enguany ha estat tardana. Més concretament, dia 9 de març, Mallorca es va col·lapsar per una forta nevada que va arribar a pràcticament tots els municipis de l'illa. Unes precipitacions que han deixat els aqüífers ben carregats i les fonts ufanes a ple rendiment. En aquest sentit, la primavera que avui comença servirà per equilibrar la balança. Les previsions apunten a una primavera normal, bastant normal. En quant a pluges, fins i tot més sec que el normal, o sigui, amb pluges per davall del normal. Hi hauria un contrast amb el que ha estat l'hivern. L'hivern ha estat molt plujós i, en canvi, tindria una primavera més aviat seca. Això estaria bé perquè per una mica de compensació. I encara que la sensació general és d'un hivern especialment fred, la mitjana de les temperatures no està en notícia. Les mínimes negatives de principi de mes han quedat compensades per altres jornades més càlides. S'espera que el mercuri continuï pujant a partir d'ara. I aquest era l'aspecte avui de la catedral de Palma. La boira ha estat present de bon dematí a molts indrets de Mallorca. Tot i això, l'aeroport de Son Sant Joan ha pogut funcionar amb total normalitat. A hores d'ara, el cel ja està clar, amb la sortida del sol, la calitja ha escampat.